i aquestes així, si els sembla... És que estava pensant en pesar esquerra, estava allà al gimnàs, i vaig veure un grupet de gent i tal, però em va fer vergonya, la veritat, acostar-me. I sentia ahir que parlaven, no sé què, l'acrogimnàstica, no sé què, algú parlant de l'acrogimnàstica que se'ls encantava, que era molt estupendo i tal, però em va fer corte i vaig pensar, bueno, quan demà ve Maria Josep jo li pregunto que ja ho sap tot, i vaig aprofitar, si vols, que estem així, que tinc la línia oberta. Les noves disciplines dels gimnasos. Jo recordo que fa un parell de setmanes parlàvem de l'Ai Chi. I l'acrogimnàstica s'està posant també de moda, però millor, en comptes de dir-te-ho jo, millor que ens ho expliqui la nostra reportera Paula Mas. La gimnàstica als instituts ha deixat de ser una assignatura avorrida. Arriba l'acrogimnàstica, una modalitat esportiva plena de ritme i acrobàcies. La acrogimnasia es un trabajo de agilidades y acrobacias trabajado principalmente en grupo, en donde lo que se pretende es el trabajo creativo y expresivo artístico. Es fundamental la posibilidad de que tenga el alumnado a la hora de cambiar de rol y poder ser una vez base, otra vez puede ser el ágil, donde todo el mundo tiene cabida. Porque es genial, no sé, es algo fantástico. No sé, compartes muchas cosas y además es que es genial lo que son los movimientos y aprendes un montón de cosas. Fantástico. Hombre, pues se siente uno muy bien porque es el esfuerzo de muchos meses, de muchos días de trabajo, muchas tardes que hemos tenido que perder, o sea, tardes de estudio y eso por hacer esto, y al final cuando te sale bien se nota el esfuerzo y uno está contento, ¿no? Se siente feliz. Al tener la música, es un trabajo expresivo, se hace mucho hincapié en lo que es el gesto, la postura, bueno, incluso el maquillaje, como podemos ver ahora. Entonces es un trabajo que lleva tiempo, pero ellos lo asumen y lo hacen con bastante ilusión. Equilibri, control i ganes de treballar en equip. És l'acrogimnàstica, un esport d'altura. Mira, ja sabem el que és l'acrogimnàstica, que jo sentia parlar i sabia que era... No pinta massa fàcil, però divertir sí que ho és, no, xiques? S'atreviríeu o què? Jo, ahí, Tu vais? Nosaltres vaig, que som més grans, i podíem posar rosada a les 3 i de i agarrem a Begoña, que és més ligerilla. Vale, me parece. I t'alcem entre les 3, escolta, i ho podem fer ahí un, no? La dona bala, la llançaven en un canó. És que segurament vos esbararia. Anaríem totes a terra d'un colp, veuries com quedaven baldades. Home, entre les 3 podríem, no? Entre les 3 potser... Home, sí, entre les 3 sí podeu aguantar-me, eh? Sí. Xiques, que ens atem la taula de redacció ara